en el llit agafant-te la mà i et despertes, em mires i em dius mentre somrius que he dormit com he gaudit d'aquesta gran nit d'estiu. Ja està, molt mono, ja està, molt bé. Que gaudiu de la lectura, vale? I allà estan els teus ulls reflexant el bonic mar de Montgatell tan claret i calmat.